A grups emergents, aquesta vegada per parlar amb Pulpopop, el grup duet format per Edgar Massagust de Sarrià de Ter i en Pau Boigues de la Cellera. Bones, Edgar, què tal? Hola, molt bé. Esperant respondre a les vostres preguntes. Perfecte. Bueno, per començar, ens podries explicar una mica com neix el vostre projecte? Neix de l'atzar i d'una forma gens premeditada. Neix espontàniament, com han nascut moltes de les cançons. Sense forçar-ho, però sempre treballant cada dia. Molt bé. Vosaltres veniu del món del jazz, podríem dir, però actualment tireu cap al pop. Quines influències musicals teniu? Com us definiríeu? Tot el que sona ens influencia, i no només tot el que sona, sinó totes les experiències que percebem i també coses artístiques, no? I de vegades quan escrivim una cançó que tenim una pissarra voltada al local d'assaig, però fem servir moltes imatges. Últimament, a l'última cançó, vam dibuixar uns vaixells que es movien per damunt del pentagrama. I això li va servir a en Pau per agafar una idea per un arranjament. Vull dir que tota l'experiència viscuda ens influeix. Molt bé. Vau participar l'any passat en el concurs Sona Nou, vau guanyar el segon premi. Va suposar un punt d'inflexió, això, per vosaltres? Sona Nou és una clau que t'obre les portes, i en aquest sentit hem estat molt treballadors, però també hem tingut molta sort i hem estat molt de temps, a part del Sona Nou, treballant. Encara que ara es comencin a obrir les portes, però sí que fa anys que ens dediquem a la música. A principi d'any heu començat a gravar, el que comentàvem abans, 4 temes d'un EP. Com serà? Veurem molts canvis? Com es podrà observar una evolució com a grup? Sí, cada dia que passa el més maco i la impotència i el que et fa viure és que és com tornar a començar amb la música, no? I inconscientment estàs evolucionant, encara que tu molt directament no ho vegis, no? I aleshores aquest disc hi haurà la producció curada d'en Miqui Puig, que el que fa és que quan volem massa, tant amb en Pau com amb jo, doncs ens posa més de peus a terra i fa que sigui més escoltable. Encara que sempre hem fet coses perquè siguin escoltades. El duet que formeu també hi ha el cabaret del pop, que és una ampliació amb baix i bateria, i el Pulpopop més cabaret, més la secció de vents. Quin és el motiu de tantes propostes? El motiu és la crisi econòmica actual i que vam començar, que dèiem que érem el pack anticrisi, no? I aleshores t'has d'emmotlllar una mica amb el panorama. I la manera d'emmotllar-te al panorama és fent aquests 3 formats que ens permeten la secció de vents amb el baix i la bateria, doncs fer esdeveniments com ara més festes majors, més alegres, més contundents, anar a duos en llocs més recollits, més íntims, més propers, fer acústics en petit format, que les cançons ja l'essència funcionin amb guitarra i veu, i anar a quartet amb baix i bateria i utilitzant loops, o també utilitzant pianos, utilitzant tot tipus de colors sonors, poder fer mitges sales més, no pas festes majors ni locals molt petits, però et vas adaptant una mica en tots els espais, tot i que ara el que ens agrada projectar més és tot el format amb la secció de vents, no? Perquè quan es despullen les cançons, quan menys som, quan és més poc a poc, quan és més l'essència, també és quan se'ns diu que és més particular el que fem, no? I és trombòtic. Transmeteu una sensació de grup especial, de grup diferent. Mostreu sovint una actitud desvergonyida, una imatge transgressora. Com diuen Miqui Puig, el vostre productor, de vosaltres sou una mica el control i el descontrol a la vegada. Sí, per nosaltres és que no tenim la intenció, però ha passat això, i sembla que ens estem desmarcant una mica de tot. Doncs per nosaltres és benvingut tot això que es diu, mai sense cap ànim de provocar a ningú, sinó que les cançons arribin. I que ens estem desmarcant de tot, això sembla, però poder
dintre d'uns anys tornarem a estar emmarcats. Depèn de com cap on vagi el panorama, però de moment sí que sembla que ens anem desmarcant una mica de tot el que està passant. Podríem dir que Pulpopop és algo més que un grup de música? Perquè hem ideat tot un artefacte estètic, tot un univers, i és un univers visual també, i que les cançons la gent les pugui visualitzar, i en aquest sentit ara tots els artistes ens hem d'unir molt i hem rebut col·laboracions de gent que estava fent projectes universitaris que feien vídeos, i aquests vídeos nosaltres hi hem fet d'actors també, i els hem fet servir en determinades actuacions per fer unes projeccions. Ara estem també convivint amb el fotògraf Marçal Morell, que està fent unes cròniques nostres, i també tot el tema de merchandising fet per artistes diferents, dibuixants, i que tothom vol reflectir aquest univers que sembla que inspira perquè és molt visual. I ara, per exemple, hi ha uns estudiants de periodista aquí davant mateix que també estan fent una pàgina meravellosa. Vull dir que tot és art també, el que vosaltres feu, ostres. Comentaves abans una mica això dels vostres orígens d'aquesta rauxa gironina. Fins a quin punt us influeix el fet de ser d'on sou? Sí, deia Dalí que de l'ultralocal s'ha de passar per l'ultralocal per poder anar a l'universal. I ja diràs que som una mica flipats, no dient això, però sí que totes les històries ultralocals doncs són universals en el sentit de que a cada punt del món hi ha un Sarrià de Ter, una Cellera de Ter, i és amb les seves petites particularitats, però aquests microunivers ultralocals hi són en tot el món. Estava cantat que passaria, no estava encantat i no veus, ja t'ho deia jo, llavors anava a cantar.